Cada vegada que em disposo a fer un vídeo per pujar aquí, sento la mateixa sensació rara. Penso la idea, llegeixo i escric sobre el tema, gravo la veu 1000 vegades perquè m'equivoco i penso un muntatge que pugui encapsular-ho tot d'una manera atractiva. I durant tot el procés, el meu cervell no para d'espamejar-me la mateixa pregunta. Per què serveix fer aquests vídeos i pujar-los aquí? Un doctor potser em diria que visc el cas típic de síndrome de l'impostor millennial, però em fa l'efecte que si ampliem la pregunta al gènere de vídeos que expliquen el món i reflexionen sobre coses, el dubte amaga una tensió real. Crec que els vídeos com aquest on ets ara són parents llunyans del documental de tota la vida. És com si el gènere documental fos un gerro que en contacte amb l'internet s'hagués esmicolat en milers de formats molt diferents. Tenim videoassajos d'autor, reportatges de carrer, entrevistes llargues, vídeos d'activisme, debats, reels d'actualitat, investigacions, blogs, divulgació, els vox pops, aquests vídeos típics de preguntes al carrer, vídeos observacionals silenciosos, experiments socials o això que faig jo, que seria, no sé, muntatges d'idees videoclipades. Tota aquesta producció viu i es mou principalment en 3 grans plataformes privades, YouTube, TikTok i Instagram. Són hàbitats molt poderosos, acumulen tots els rols de la cadena d'una manera que crec que és inèdita en la història del vídeo i del documental. Són la distribuïdora, l'editora, el client, l'espai de consum, l'espai d'interacció, l'espai de crítica i amos dels indicadors d'èxit. Per intentar aclarir-me, he fet una llista dels efectes de pensar en forma de vídeos en aquestes plataformes. 1. És més fàcil que mai fer vídeos i és més difícil que mai que algú els vegi. A veure, cal reconèixer que aquestes xarxes han democratitzat l'accés a la creació. De fet, avui es calcula que hi ha uns 300 milions de creadors al món, però a la vegada aquestes plataformes imposen una competició que dispara l'ansietat social per ser vist. 2. Qui escull si ets vist o no és l'algoritme de recomanació de cada plataforma i ho fa seguint uns criteris molt opacs. Crear vídeos aquí és jugar a encertar aquests criteris. 3. Valorem tota la diversitat de creacions amb els mateixos indicadors d'èxit. No trobeu que en el fons no és normal que haguem de valorar amb el mateix criteri un videoclip de la Beyoncé, un debat sobre feminisme, un vídeo de l'escola Bressol i un resum de gols del Barça? 4. Confonem el que és bo per a les plataformes amb el que és bo. De fet, fem servir el seu criteri de valoració ja no només per decidir si un vídeo és bo, sinó com a escala de valors de qualsevol cosa del món. Si agrada xarxes, és un fenomen i si no, pràcticament no existeix. 5. La veu del creador ha de ser la protagonista. Si us hi fixeu, cada vegada costa més veure vídeos on qui parla no té un paper central en el contingut. S'empenya el creador a sortir de l'anonimat i a oferir tanta intimitat com sigui possible. 6. Hem normalitzat consumir fragments com si fossin l'obra sencera. La cultura del clip ha fet que considerem que hem vist un vídeo quan en el fons només n'hem vist un fragment. 7. Els creadors es veuen obligats a publicar un ritme molt intens. I 8. Tota aquesta creació digital viu en plataformes privades. Són una mena de llar estranya i inestable. És l'equivalent digital de tenir allotjada la teva obra cinematogràfica en una botiga random de l'FNAC. Què passa si Instagram tanca un dia? Tota aquesta feina desapareixerà del mapa? Ens quedarem sense anys de creacions culturals? Aquesta llarga llista d'efectes nocius ens torna a la pregunta: per què serveix fer aquests vídeos? I una de nova: per què seguim fent-los aquí? La meva explicació no és gaire original. Tenim un problema d'acció col·lectiva. No ens podem coordinar per sortir tots alhora, i si sortim d'un en un, qui surt renuncia a l'altaveu i sembla que no canvia res. Si ens volem autoenganyar una mica, hi ha alguns beneficis de seguir aquí. Com diu el cantant dels Strokes en un vídeo d'aquests de Subway Takes, que hi hagi vídeos interessants que expliquen el món en aquestes plataformes permet mantenir, com a mínim, un doomscroll lúcid. Si tota aquesta creació més sensible desaparegués del mapa, aquests entorns digitals encara serien més foscos i terribles. I ben mirat, si ho mirem estratègicament, si desitgem un canvi de paradigma digital, no és del tot dolent tenir un peu en aquest món de plataformes. Ser a tot arreu ens pot permetre crear ponts entre el món privat i les alternatives. Acabo aquest vídeo amb 4 propostes. 1. Ser en aquestes xarxes, però amb suports externs que et permetin ignorar una mica els indicadors. Pots comptar amb suport comunitari a través de xarxes de micromecenatge, com l'Aixeta, o comptar amb ajudes, beques, subvencions o encàrrecs de col·lectius, moviments socials i entitats culturals. Ara bé, perquè aquesta via funcioni, cal fer molta pedagogia a totes aquestes estructures perquè no valorin la feina dels creadors amb els mateixos indicadors que les plataformes, perquè si no, tornem a estar al mateix punt. 2. Ser-hi, però com a part d'un projecte més gran, més enllà de la realitat digital. Només com perifèria d'un projecte amb el centre de gravetat en un altre lloc. Això vol dir mantenir un criteri propi i una força pròpia que no depengui de les plataformes socials. 3.
3. Ser-hi però utilitzant l'estratègia del +1, proposada per Ralph Stockman. Si puges un vídeo a una plataforma privada, puja'l també com a mínim a un entorn alternatiu, descentralitzat o alfadivers. Això ajudarà a impulsar-los i a donar a aquests espais alternatius una atracció necessària per evitar la sensació que són espais buits. 4. Puja els teus vídeos en arxius i repositoris digitals oberts. Hem de començar a diferenciar entre la distribució, que pot ser diversa i dinàmica i incloure aquestes plataformes privades, i la llar de la nostra producció audiovisual, que hauria de ser estable i protegida. Per aconseguir-ho, proposo que hem de començar a pujar les nostres obres en repositoris amb vocació universal com archive.org, la biblioteca digital més gran del món, amb més de 25 anys de feina fent de repositori digital estable. Tot això no deixen de ser estratègies de grisos per anar tirant en aquesta transició que no sabem quan durarà. Però crec que és igualment important, en el mentrestant, intentar pensar de manera més utòpica sobre el que estem fent. En la curtíssima història de l'internet hem anat saltant d'una realitat a l'altra sense gaire temps per digerir com evolucionaven les nostres vides digitals. Això ha evitat que ens preguntéssim com podem crear, pensar i compartir aprofitant el potencial immens d'una xarxa planetària, com fer que el coneixement i la cultura hi prosperin i com protegir-los. Crec que no hauríem d'esperar a superar la fase privada de l'internet per començar a donar una resposta col·lectiva a totes aquestes preguntes. Per cert, estarem parlant de tot això el 12 de maig a les 7 de la tarda al Teatre del CCCB pel Docs Barcelona. Si us interessa el tema, si teniu com dubtes o sensacions estranyes quan pugeu vídeos en aquestes plataformes, veniu i en parlem. Una abraçada.